Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula de nou la consellera, com vulgui. Sí, gràcies, president. A veure, aquesta serà en tot cas la seva realitat, una realitat que demostra un desconeixement absolut del que és del món local. Miri, els municipis, els governs locals, aquells ajuntaments que formen part de l'Associació de Municipis per a la Independència, és perquè democràticament i per majoria els seus plens així ho han aprovat. Per tant, és un mandat democràtic, és un mandat del ple, pertanyen a aquesta entitat municipalista com és l'Associació de Municipis per a la Independència. Però bé, vostès segueixen amb la seva cançó, vostès segueixen amb el seu tarannà, vostès segueixen amb aquesta política de destruir i de no construir, vostès segueixen amb aquesta política de desconeixement absolut del que és i el que fa el món local. Miri, el món local treballa i és l'administració més propera als ciutadans i a les ciutadans. És aquella administració que està al costat dels veïns i veïnes de cada municipi, teixint territori i sumant per fer país. Però vostès segueixen entestats amb aquests diners a l'Associació de Municipis per la Independència, que val a dir que és una associació legítima, democràtica, creada amb uns estatuts avalats i, per tant, del tot legal. I amb un mandat democràtic que els ajuntaments hi pertanyin és absolutament del tot real. A mi m'agradaria que vostès parlessin de finançament local. M'agradaria que els hi preocupés tots aquells temes que provoquen en aquests moments que la política local, que les administracions locals no puguin estar tant com voldrien al costat dels ciutadans i de les ciutadanes. Per exemple, derogant la llei recentralitzadora de l'Alarsal, la Red de Sostenibilitat i Racionalització de l'Administració Local. Deroguin aquesta llei, tractin les administracions locals com a majors d'edat i començarem a parlar de quines polítiques reals es poden dur a terme des del món local. Mirin, vostès no comparteixen el nostre model de món local, això ho tenim clar. Vostès diuen que el nostre model amb el món local és un model de deutes, de manca de competències, de pagar xiringuitos com l'AMI. Miri, permetin-me una cosa, aquí l'únic xiringuito que hi ha és el de vostès, el de Ciutadans, que es nodreix del procés i que les úniques polítiques que fan són basades en el progrés i en la destrucció. Per tant, si parlem de xiringuitos aquí, el primer xiringuito és el que van construir vostès per lluitar o per treballar contra el procés.